Gràcies un dia més per escollir la sintonia del canal Terres de l'Ebre i el nostre magazín, el Plaça Major, per poder conèixer tot allò que es fa, es mou i es prepara a les nostres Terres de l'Ebre. Ja ho sabem que durant aquest mes d'agost ja vam començar quasi que a mitjan de juliol, contínuament estem parlant de festes, però és que clar, són moltes les poblacions de les Terres de l'Ebre que estan celebrant la seva festa d'estiu. Avui en parlarem també de dues festes que començaran ja aquest proper cap de setmana, concretament el divendres. De moment, situem-nos en el dia d'avui. Avui som a dimecres, dia 8 d'agost. Continua la calor i avui se celebra el Dia Internacional del Gat. Cada 8 d'agost, des del 2002, celebrem el Dia Internacional del Gat gràcies a una iniciativa de l'Organització de Defensa dels Animals, International Fund for Animal Welfare. Existeixen altres celebracions per a aquests felins al llarg de l'any, com el 17 de febrer o el 29 d'octubre. Per cert, la gata que surt en pantalla és la meva, eh? Per tant, per ella avui celebrem aquest Dia Internacional del Gat. I ara sí, situats en el dia d'avui, en aquesta forma simpàtica, posin-se còmodes perquè entrem en matèria. Comença el Plaça Major. Anem a parlar de festes, concretament del que són les festes d'estiu, que a partir d'aquest proper divendres i fins al dia 19 d'agost, diumenge, tindran lloc a les cases d'Alcanar. Per conèixer tot el que hi ha preparat, perquè són moltes les activitats, tenim amb nosaltres a la regió de festes de l'Ajuntament d'Alcanar, Mercè Fischer. Mercè, benvinguda, què tal, com estem? Moltes gràcies, bon dia. Preparada per a la festa? Sí, preparada, ultimant doncs, els últims petits detalls que puguen quedar, però hi ha unes festes completament organitzades. Déu-n'hi-do, quin munt d'activitat a les cases, no? Podem dir que porteu un mes d'agost bastant complert. Sí, intentem, doncs, bueno, que, ja que el mes d'agost és un mes que doncs, moltíssima gent està de vacances, gent de territori, fins i tot doncs, gent de la mateixa població, gent d'Alcanar, de les cases, però també tenim molts de turistes, llavors el que intentem és programar activitats durant tot el mes, no només a les festes d'agost, que seran, com tu has dit, ara del 10 al 19, sinó que el cap de setmana abans vam tindre la Dia del Turisme, el cap de setmana després, que serà el 25, tindrem el Carnaval d'estiu, i ja l'1 de setembre acomiadarem les nostres festes estiuenques, que és la nostra temporada d'estiu, no?, amb el sopar popular que es fa a la fresca, que es fa al recinte portuari, al costadet, a la voreta mateix de la mar, i així doncs, bueno, és una manera de dir ja adeu a l'estiu. Com són aquestes festes? Si les haguessis de definir, com són les festes d'estiu a les cases? Jo crec que són unes festes molt, molt tradicionals. Hem volgut conservar d'alguna manera tota aquella tradicionalitat, tot allò que ressaltava en un poble petitet, a la voreta de la mar, com és poder fer el ball com seguim fent des del primer moment que es va fer a la zona portuària. Gaudim d'un entorn que ens ho podem permetre i penso que són unes festes que conserven moltíssim l'autèntic que tenien pues, les viles marineres, però a la mateixa vegada hem intentat modernitzar i incluir dintre d'elles totes aquelles activitats com puguen ser esportives, culturals, infantils, que li donen un tarannà d'alguna manera diríem pues, avançador, no? De dir, pues, bueno, tot i que estem conservant l'essència més viva de les cases, que era el seu ball al port i el ball a la fresca, no? Tradicional dels poblets, també hem seguit en les activitats taurines, que també eren típiques al nostre poble, els bous era algo que no podia faltar a les festes, però hem introduït tot allò que avui en dia ens està demanant, no? Pues, bueno, la gent del poble, la gent dels turistes que ens venen a visitar, que és pues, bueno, oferir un ventall d'oportunitats a la gent, d'activitats de molts de gustos diferents perquè tothom pugui gaudir d'unes festes que intenten conservar el seu caliu més, diríem, de més poble. Podríem dir que hi ha dos elements bàsics que són les revetlles de ball, no? I els bous, i a part d'això doncs, cada dia s'acaba d'omplir en moltes altres coses. Sí, els centres són, bueno, és una setmana de bous, era la setmana típica de bous que es feien a les cases i també la setmana típica de les revetlles, ja hem dit, al port, no? Totes les nits gaudint d'actuacions musicals, ben sigui en orquestes o festa jove o en algun tipus d'activitat, alguna vegada com a més cultural, no? Tot i que siguin musicals, doncs, habaneres, camaraes, tindrem també un tribut català acompanyat de sucre, sucre, doncs, bueno, són del terreny, no? És un canareu i un casenc que ara en aquests moments estan agafant doncs, bueno, molta popularitat i llavors també els portem. Ja t'he dit, a part
de poder conservar aquesta tradició. Després, doncs, també anem incorporant activitats diverses. Sobretot intentem que tots els dies hi hagi alguna activitat infantil en la que els més menudets puguen gaudir de les festes, i també anem incorporant activitats esportives, moltes d'elles, vull dir, no tots els dies, però gairebé també tots els dies. També tenim les inauguracions de les exposicions, de les tres exposicions obertes durant tota la setmana. Llavors també inaugurem a mitjan setmana una altra exposició. Vull dir, intentem que hi hagi una vessant una miqueta repartida de tot, perquè tothom pugui participar i perquè tothom. Les festes les organitzeu des de l'Ajuntament? Compteu en la comissió de festes i de bous, en entitats o associacions? Contem una miqueta de tot. La veritat és que tot s'està dirigint o programant des de la regidoria de festes. Hi ha un pes important en la comissió d'entitats de les cases, que és qui sempre havia portat les festes, però també està la implicació d'associacions i entitats, bé de les cases, com l'Associació de Veïns de les Cases, o també inclús d'Alcanar. No? La veritat és que participen moltíssim actualment les associacions i entitats d'Alcanar en poder donar un programa divers a les festes. La comissió de bous, evidentment, té que estar sempre present, és per llei, la llei 34/2010 d'octubre molt exigeix, però també ella no només està present als bous, sinó que ella és la que organitza tots els actes taurins, i la veritat és que hem d'agrair moltíssim l'esforç que es fa des del més petit associació fins a les comissions perquè aquestes festes puguen dur-se endavant, perquè sense ells no podrien ser possibles, ni sense ells ni sense tots els serveis municipals que s'hi aboquen plenament en aquesta programació. Comencem el divendres. El divendres és el dia este de la inauguració de les exposicions, com a tret de sortida, i per la nit ja, vaja, expliquem una mica. Ja sé que parlar de tots els actes és complicat, però anem-ne destacant algun de cada dia. Bé, ho has dit, comencem el divendres, és la inauguració de les exposicions, és la part, poder dir, més cultural, però clar, ja donem el tret de sortida, i si les exposicions poden estar obertes totes les festes, en elles, bueno, podrem gaudir des d'exposicions de pintura fins a exposicions, doncs, bueno, numismàtiques de bitllets. També hem de dir que tenim el concert de l'Orquestra de la Nova Alaska, que per la nit començarà ja a obrir els balls en les pubilles, que faran pubilles, pubilletes i eros, que faran el seu ball de gala, per allà començar a unes festes que, bueno, que seran això, no? Nits de ball i sobretot nits dies en moltes activitats. Home, suposo que la gent del territori ja les comença a conèixer i, a més, ja saben que poden anar, poden aprofitar les platges, poden aprofitar la gastronomia i gaudir de les festes, no? Perquè les cases ho té una miqueta tot. Ho té una miqueta tot, ho té, també hem de dir, molt recollit tot, perquè som un poble petitet, però bueno, ho tenim tot molt recollit. La veritat és que crec que oferim, doncs, moltíssimes oportunitats, no? Des de primera hora del matí, quan arribes a les cases, te podràs trobar el dissabte, doncs, per exemple, des de la trobada de plaques de cava, i després, doncs, bueno, tindrem per la tarda la trobada de gegants en la seva cercavila, després tindrem una exhibició de twirling, segur segurament que m'he deixat algun acte, perquè és que van havent actes durant tot el dia. Per la nit tornem a tindre un ball que inauguraran altra vegada les pubilles, pubilletes i hereus, però són dies en els que hi ha moltíssima activitat, en els que també te permet fer un repòs i dir, doncs, bueno, vaig a la platja, la tenim al costadet mateix del port, però també te permet, doncs, bueno, disfrutar de la gastronomia que hi ha a les cases, que és molt àmplia i que a més estan tots encantats d'acollir a tota la gent que s'hi vulgui sumar. I com no, començarem també ja en la Setmana Taurina, tindrem el primer bou envolat al costat mateix del ball, o sigui que ho tenim tot molt recollidet i la gent en un cop d'ull pot estar per les cases perfectament, visitar-ho tot i disfrutar d'aquestes festes. Si mos haguessis de recomanar algun acte que dir, és que és dels actes, ja sé que és complicat triar reunió, però algun, un o dos, va, que no mos poguéssim perdre la gent que del territori. A veure, crec que és difícil, seria molt difícil, perquè la veritat és que això va a gustos i els gustos són molt diversos, però jo poder, si havia d'agafar algun acte, seria, per exemple, en la vessant dels actes infantils, seria la trobada de gegants, i crec que per a la canalla és una trobada molt bonica, és una cercavila pel poble i, a més, és molt atractiva. I després també el contacontes, un contacontes que es farà aquest any per primera vegada a les cases, que és un contacontes diferent, se farà l'últim dissabte, en el que, doncs, bueno, ens contaran contes, però dirigit des d'una bicicleta. Anirem per diferents llocs del poble que siguin, doncs, bueno, carismàtics, i allí pararem i es faran contacontes interactius. Jo crec que per a la canalla això pot ser molt, molt atractiu, a part de tot lo, de diferents actes, no?, que hi ha de jocs d'aigua, de jocs populars, però crec que aquests dos són de destacar en quant a tota la vessant infantil. Llavors, pues, bueno, a la vessant cultural
tenim tota la part de les exposicions que també és molt important i que és molt bonica. I després, pues, bueno, jo és que a mi m'encanten moltíssim tot el que són les revetlles a la voreta del port, i no et podem oblidar també en la part pues, potser dels actes taurins, destacar els bous embolats. És d'alguna manera els actes que més afluència i més participació hi ha de la gent, però són els més atractius poder. Alguna recomanació? Perquè dius, està tot a propet, no passa res, una mica l'aparcament pot ser que queda una miqueta més justet perquè hi ha molt de turista i molt de visitant. Sí, però la veritat és que aquest any hem habilitat a la zona de darrere, completament de la zona portuària, hem habilitat una sèrie de pàrquings que pensem que això ens ajudarà moltíssim a apropar més a la gent a lo que és la part del port, on se fan la majoria de les activitats, i crec que aquest any ho notarem moltíssim. Tot i això, doncs, hi ha molts de pàrquings, però clar, normalment els pàrquings doncs, molt grans estan fora de lo que és el nucli, però si tenim en compte que les calles és molt petitet, aparcar una miqueta al lluny de lo que és el nucli també ens permet passejar pel passeig del Marjal, ens permet passar per tota la part de les fires i ens permet pues, pegar una volteta per lo que és el nucli, que clar, que com és petitet tampoc no queda res lluny. Per acabar, convidem a la gent que ens està veient que durant aquesta setmana, a partir del divendres dia 10 i fins al 19, s'apropiguin a les cases. Sí, evidentment, convidem a tothom a que s'apropien a les cases, i ja, com hem comentat, hi haurà activitats diverses per a totes les edats i per a tots els gustos. Crec que és un lloc idíl·lic per a poder passar unes festes que són diferents a les de la resta del territori, simplement per això, pel caliu que té de Vilamarinera de tota la vida, i que pensem que, bueno, que poden agradar moltíssim i es pot disfrutar d'elles. Mercè Fixa, regidora de festes, moltíssimes gràcies, que tingueu molt bona festa major, que la disfruteu i la xaleu, i fins la propera, que convingui a parlar d'alguna altra cosa relacionada amb el canal o les cases. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Si us sembla, ara nosaltres continuem, però abans anem a repassar una miqueta doncs, tota aquesta programació que els oferim. Recordar-los que aquest proper dissabte, a partir de les 10:30 de la nit, estrenarem el quart capítol d'aquesta sèrie Trèmolos, històries de la Batalla de l'Ebre, aquests 115 dies que es van viure aquí al territori. I a partir d'això, doncs, també aquest proper cap de setmana comencen molts dels programes especials relacionats amb festes. Tindrem els vestits de paper d'Amposta, tindrem el concert de bandes, el concert de l'Andrea Motis... Vegin totes les promos i continuo. La sensualitat i l'energia del jazz es donen cita aquest divendres 10 d'agost a Canal Terres de l'Ebre amb la retransmissió en directe del concert d'Andrea Motis, en Joan Chamorro Quartet i de Big Band La Fila. No et perdis en directe l'espectacular concert d'inici de les festes majors d'Amposta amb una de les millors cantants del nostre país. Concert d'Andrea Motis, en Joan Chamorro Quartet i de Big Band La Fila en directe aquest divendres per Canal Terres de l'Ebre. La passió per la música es viu aquest dimarts 14 d'agost per Canal Terres de l'Ebre. Mira en directe el 55è concert de bandes de música d'Amposta a càrrec de la Unió Filarmònica d'Amposta i la Lira Ampostina. Un espectacle musical únic que no et pots perdre. 55è concert de bandes de música d'Amposta. Dimarts 14 d'agost a 9:45 de la nit. En directe per Canal Terres de l'Ebre. El concurs nacional de vestits de paper d'Amposta obre la passarel·la un any més per les festes majors de la ciutat. Aquest any, a més, podràs veure la 48a edició en directe per Canal Terres de l'Ebre. Viu l'explosió del color en una desfilada única que transforma el paper en autèntiques creacions artístiques. 48è concurs nacional de vestits de paper d'Amposta. Divendres 17 d'agost a 9:45 de la nit, en directe per Canal Terres de l'Ebre. L'acte de bombardeig és un acte de violència d'uns individus exercit contra uns altres individus de la manera absolutament més cruel. Però també és una qüestió merament econòmica. El desequilibri fonamental i que acaba decidint la guerra, la batalla de l'Ebre i la Guerra Civil Espanyola, és sobretot en els bombarders.
les ordres que rep el conjunt de l'aviació franquista, que la Legió Còndor, Legió Italiana, la Legió Hispana, doncs és intensificar aquests bombardejos sobre la rereguarda de la batalla, és a dir, sobre les comarques tarragonines. No només la trinxera, és a dir, la primera línia de front dels que tens al davant, sinó que tota la seva rereguarda serà un objectiu de guerra. I unes altres festes que també comencen aquest proper divendres, dia 10, i que s'allargaran fins al dissabte, dia 18 d'agost, són les festes de l'Aldea. Tenim amb nosaltres aquí al plató del Plaça Major el regidor de festes, Toni Gilabert. Toni, benvingut, què tal, com estem? Bé, molt bé. Preparat per a la festa? Preparat ja, en ganes de que comença. Bueno, hem de dir que aquesta setmana hem anat veient aquesta presentació de pubilles, que la vau fer d'una forma diferent i original el passat dissabte. Sí, la veritat és que bueno, va ser una... Va ser un format molt nou, va ser així més teatralitzat i tal, i va agradar molt, la veritat, hem tingut inputs molt positius de la gent. La gent mos felicita, va ser molt diferent, va ser divertit, bueno, vam veure moltes emocions, risses, moments d'emoció, va estar molt bé, va agradar i bueno, va estar bé. Bueno, doncs una vegada ja presentades les pubilles d'aquesta forma diferent, ara sí, a partir del divendres ja comença aquesta festa major del 2018. Algun canvi, alguna novetat, alguna cosa diferent? Perquè seran les teues primeres festes com a regidor, per tant, tu ja et deuràs notar alguna cosa de canvi. Sí, sí, sí. Bueno, com cada regidor que entra, suposo que vol deixar una miqueta la seva marca i tal. I, bueno, i jo m'he proposat enguany bueno, fer una miqueta més de festa de dia. Abans feia molt bé, funcionava molt bé les festes de dia, quedava una miqueta, sobretot els matins, per les famílies més fluixet. He intentat fer una miqueta més de festa de dia, fer un acte cada matí per gaudir en família, i sobretot tornar, que també està una mica desangelat, la festa dins del poble. L'Aldea, com sabeu, està separat clarament en dos barris, l'hostal i l'estació, i l'Ajuntament i el recinte de festes està al mig, i es feien quasi totes les activitats allí, i quedava el poble en si, el casco urbà, una mica desangelat. I enguany ens vam proposar, i així, bueno, hem intentat i hem programat per tornar a la festa dins del poble, als dos barris. Hi ha dos actes forts a cada barri, l'hostal i l'estació, dos matins, en proves de penyes i concentracions, poques baix tal, per als matins que tornen la gent dins del poble. Així els restauradors i les botigues tal, doncs tornar a veure moviment de gent i alegria per dins. Molt bé, i la festa està bé que es vagi repartint, sí, així tothom la pot viure, tot i que també pues, suposo que està concentrada igual perquè les nits de ball o el que és la plaça de bous... Tot lo fort que són els bous i que arrasa més gent bous i el ball es continua al mateix lloc, que és al recinte de festes, com tots els anys. Toni, quins actes podrien destacar de les festes? Perquè hi ha ingredients que no falten, com sempre, no? Perquè són els bous, no s'entenen sí. Aquí al territori o en molts de pobles, sobretot de la Ribera, que no hi haguem bous, també és un d'estos punts importants. Sí, sobretot bous i ball, que ja sempre allí no pot fallar. Bous, que bueno, ara m'ha acabat de fer la plaça, que enguany ha sigut, bueno, m'ha tocat ampliar, que tenim problemes d'espai perquè ja quasi no acabem, estem molt apretats, però bueno, hem pogut ficar quasi 94... entre carros, carretes i embestides, estem una mica apretats, però bueno, ho han ficat i tal, i bé, els bous i sobretot el ball, que també el ball fem com ja fa anys, que dona molt bon resultat, fer primer l'orquestra, comença a les 11, acaba a les 2 i mitja, 3, i després dins del mateix ball tenim la zona jove que comença seguidament un disc jockey, que llavors estan els més joves, ja poden estar a les 6 del matí i poden disfrutar de la festa. Ah, perquè suposo que és el que dius tu, no? Clar, una festa ha d'estar pensada per a que gent de totes les edats hi pugui participar, de dir, han de tindre els grans contents, han de tindre els joves, tu com dies heu posat una miqueta més d'actes infantils, doncs perquè suposo que també quedava coix això. Sí, sí, és el més difícil és que fer-ho el gust de tots, perquè clar, has de contentar des de crios, famílies, els jovens, els jubilats, la gent més gran, i bueno, cada un sempre intenta tirar una mica més de cara al terreno d'ell, i nosaltres hem d'anar pues, bueno, tapant forats i bueno, intentant continuar tothom, o que s'enfade el menys gent possible, que també però és important. No, però bé, la gent està molt positiva i bé, cap problema, no tenim problemes d'això. Ja parlant una miqueta d'actes, de les coses que no ens podem anar perdent estos dies a partir del divendres. Vinga, comencem. No ens pots dir tots els actes, perquè suposo que no... No, perquè bueno, hi ha bastants actes, però bueno... actes,
començant pel divendres, que és el primer dia. Divendres, el primer dia de festa sempre és la que la gent té més ganes. Ja. Comença vacances, comença la llosa i ho estàs esperant en moltes ganes. I és el dia... De les penyes, aquí, sí, no? Sí, el dia sempre es comença en boca piastat per la tarda, el dia de les penyes, bueno, de matí el típic era panol i tal, però l'important, boca piastat per la tarda, i després ja es fa bo embolat per la nit, es fan xocs infantils, bo embolat, i enguany ja està la meitat de fer una festa Mítics, una empresa local, Mítics on tour, i bueno, també dos ambients i tal, i és la nit blanca. Aquesta nit normalment la gent acostumbra a empalmar. Comença a les 12, s'acaba a les 8 del matí la festa i llavors se lo veu cap llaçat. Després a esmorzar i a dormir. I després a dormir un ratet, però perquè el dissabte tenim el dia de les pubilles i hereus. Sí, el dissabte bueno, és un dia algo més tranquil, perquè la gent pugui descansar una miqueta, i bueno, és tradicional també el dissabte a nit que es fa un ball d'honor de començament de festes que ballen les pubilles, els hereus i les autoritats, i bueno, està bé. Tenim també el diumenge, el dia de la família. Sí, el dia de la família, bueno, han programat una activitat que està triomfant per aquí a les Terres de l'Ebre, allà on va, és el tobogán gegant. Jo per les poblacions... Tobogán aquàtic, és veritat. L'aquàtic gegant, per les poblacions veïnes que l'han fet ara a l'estiu, bueno, és un dels actes que més ha agradat i l'han fet. Hem aprofitat un pont que té molt de pendent allà a l'aldea i tal, i bueno, ja és el que diem de fer els matins en família, i bueno, és un acte que esperem que agradi i que doni bon resultat. Home, he vist algun crió, però també quan s'acaba també he vist algun gran. Sí, sí, no, després, és per fer-ho. De dilluns, dia de la dona, també un d'estos diades que no poden faltar qualsevol festa major. Sí, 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 el dia de la dona, allí, bueno, tradicionalment sempre és molt animat. Sempre és molt animat, les dones tenen ganes de xalar i sempre és molta una temàtica, en quan han fet tipus... western, a l'oeste, si es fan de vaqueres, fan un esmorzar i el local de les dones, després una rua pel poble en carruatges, uns carruatges i l'allòs, i després fan un dinar que és bastant concorregut, i després una festa per ells, en un dijoc i tal, i són impadones que normalment se sol allargar bastant. Bueno, ja està bé, les dones tenen ganes de xalar i aquest dia gaudixen de la seva festa. També important, el dia del jubilat, si el dimarts dia 14. El dia del jubilat, sí, sí, és un dia molt tradicional i els jubilats l'esperen en candeletes. Pràcticament de tot l'any és el dia de fer-se el dia del jubilat que més l'esperen. I la veritat, se ho juguen tot. I tant. Comencem de matí, fan una missa, després fan un espectacle, enguany fan una dansa brasileñes i tal, i després un vermut i el dinar. Un dinar també... L'any passat va reunir quasi 500 persones. Quasi res. I està molt bé. Després ballen i està molt bé. Acabem el dia del jubilat en l'orquestra dels Juniors, que és una orquestra que agrada molt al jubilat. Us agrada, poden ballar la Perla Preciosa. I tant, entre d'altres. I suposo que seran contents. El dimecres dia 15 ja és el dia de la Mare Déu de l'Assumpció, no? En este dia... Sí, és el dia la Mare Déu. Enguany també hem canviat una mica. Normalment els matins pràcticament no es programava res perquè la gent descansa i tal. I enguany li hem donat la volta. Hem fet una concentració de cotxes antics, una cursa de pocket bikes que sempre és molt concorreguda allà al poble i la llosa i bé. I després hi ha el típic partit de futbol, processó i ball per la nit. Dijous dia 16, dia de les paelles. També un dia molt concorregut i enguany també hi ha una novetat. Hi ha moltes novetats, perquè l'any passat se feia a la plaça de Bous i anava la gent molt despridigolada, que es diu, un aquí i l'altre allà. I enguany hem habilitat una zona de sombra al costat del camp de futbol, una mica més de baix, i ficarem sombres i tal, i hem adequat el terreny i per concentrar que tothom que faci paelles, que està allí més concentrat, després allí farem la xaranga, farem conyac cremat, després... un dijoc que hi ficarà música i això anirà per tothom i esperem que... Home, com tu dius, és un dia d'estos de festa. Sí, de xalar, de xalar. I si a menjar hi ha una miqueta de sombra i ganes de passar-ho bé en festes, llavors l'èxit està assegurat. Està assegurat. També tenim l'últim divendres, dia del jove. Dia del jove, també, alguna novetat. De matí ho vam fer un parell d'anys, després se va deixar de fer i enguany ho demanava molt la joventut, és Grand Prix en vaquilles, allà agrada molt, inclús ara ja hi ha moltes coses apuntades i tindrem algun problema perquè puguem participar tot, però bueno, mos agrada tindre aquest tipus de problemes. I després, bueno, un dinar jove, que també va molta gent, festa Holi per la tarda i després Bous. Molt bé. Dia de les carrosses, lo dissabte. I per la nit, perdona, concert de rock del Terreno, los Mifos, grup local de l'aldea, los Irrigadors de l'Ampolla i Joan Rovira.
Déu-n'hi-do, eh? Molt bé. Déu-n'hi-do. I això, no hem dit, però hi ha totes les tardes hi ha bous i totes les nits hi ha ball, eh? Vull dir que només estem destacant algun dels actes que hi ha. Dissabte, dia 18, dia de les carrosses. Vale, un dia també hem apostat fort pel dia de les carrosses. Les carrosses feia pràcticament més de 20 anys que no es feien al dia. Va haver un any una explosió de coets i tal, i va ferir algunes persones i es van deixar de fer. I enguany han provat de, bueno, apostar per tornar-les a fer, i la veritat que també està rebent una resposta positiva, perquè ara ho estem anotant a l'Ajuntament, la gent que s'està apuntant, hi ha 6 carrosses apuntades ja, més les 2 de les Reines, ja són 8, que és bastant, i jo suposo que a última hora se sortirà algú més, gent, i... Sí. Molt bé. I el diumenge dia 19, el dia de la 10, perquè això és quasi com un dia extra de festes, no? És per ficar alguna cosa, però no, només se desmunta a la plaça, es fa un esmorzar popular i cap a casa, a dormir. Cap a casa, a descansar, a recuperar-nos, a posar la roba al seu lloc, a estar tot així, a omplir la nevera, no?, i totes aquestes coses. Toni, la gent de l'aldea suposo que ja participa, però la gent que mos està veient dels altres pobles, los acudirem a que passin per l'aldea i visquen la vostra festa major? I tant que sí, del 10 al 18 podeu consultar a la web de l'Ajuntament els programes i... Hi ha multitud d'activitats i, bueno, i les que més vos agraden podeu baixar. Esteu tots convidats, estigueu com a casa. I tant. Doncs ja ho sabem, a partir d'aquest proper divendres, que comencen el dia de les penyes, i fins al dissabte, dia 18 d'agost, tot aquest gruix d'activitats taurines, infantils, per als joves, de menjades, de ball, tot el que vulguen aquí, a les festes de l'aldea. Toni, moltíssimes gràcies per haver vingut i que tinguéssiu molt bona festa major. A vosaltres, un plaer. Gràcies. I així, d'aquesta manera, nosaltres acabem el nostre programa al Plaça Major d'avui dimecres. Demà tornarem, com sempre, intentant recopilar tot allò que passa a les nostres Terres de l'Ebre. Que acabin de passar un bon dimecres. Adéu-siau.